3 receptes amb entrecot. El clàssic entrecot al pebre verd. A una paella posem un rajolinet d'oli, fem l'entrecot per les dues bandes, ara afegim la mantega i anem mullant amb la mantega. En el moment que estigui fet és quan hi posem la sal. A la mantega de la paella hi posem la ceba i fem que lentament se sofregeixi. Ara hi posem el pebre verd, brandi i foc! Cendi, estem rememorant els 80, perquè entrecot al pebre verd és 80. Hem de perdre tot l'alcohol. Serà el moment de posar la nata fins que redueix. Sal i salsem per sobre. Estic tartar. Traiem tots els greixos, tots els tendrums, i ara és el moment de picar-lo a mà. Vinga, en un bol hi posem el rovell d'ou, oli i anem batent fins a emulsionar. Posem la mostassa, unes gotes de tabasco, salsa perrins, la ceba picada, cogombret, pell de llimona i força julivert picat. Remenem i ara posem la carn i cap al plat. Dins donar-ho perquè ens quedi una forma bonica, ho acompanyem amb torradetes, una piparra i julivert fresc. Entrecot amb mantega d'herbes i anxoves. Batem la mantega pomada fins que queda ben cremosa. Julivert, porradell, farigola, anxova picada, all rostit i herbes de Provença. Barregem bé i ho emboliquem en paper de forn. Ho deixem a la nevera un parell d'hores, tallem medallons, disposem a sobre de l'entrecot i amb un bufador fem que es fongui. Més senzill no pot ser.